Bé, i un cop vist el testimoni de la Irene, ara parlarem amb l'Andrea de la Torre, que és la responsable de l'Associació de Diabetis de Catalunya aquí a Sabadell. Andrea, bon vespre. Hola, bones. Em consta que coneixes a la Irene i tu també tens diabetis. Comparteixes història amb ella? Sí, ens vam conèixer als campaments i colònies per infants amb diabetis tipus 1. Totes dues tenim diabetis tipus 1. Ja com a monitora, ja com a nutricionista, ja vam coincidir i ara som amigues. La diabetis tipus 1, quines particularitats té? Bueno, és una malaltia autoimmune. Aleshores, el que passa és que el sistema immune, o sigui, destrueix les cèl·lules del pàncreas que fabriquen insulina, per tant, el teu cos no produirà mai més insulina i te l'has d'administrar de manera externa. I la tipus 2 i la tipus gestacional, quines diferències tenen? El que succeeix amb tipus 2 és que sí que el pàncreas sí que produeix insulina, però es produeix una resistència a insulina, és a dir, les cèl·lules no la reconeixen. Per tant, sí que es comença el tractament amb medicació, no, amb fàrmacs, que no són insulina, però sí que passa que al llarg de l'evolució de la malaltia sí que el pàncreas es pot esgotar de produir insulina, pot deixar de produir-ne com feia abans, per tant, sí que algunes persones amb diabetis tipus 2 sí que porten insulina en el seu tractament. Però en tipus 1 són insulinodependents, és a dir, que l'únic tractament és ficar insulina de manera externa. Vèiem ara que la diabetis és una patologia que no té cura, però sí que hi ha algunes alternatives, no, per intentar tenir una vida el més normal possible. Quines són? Ara mateix, bueno, fa uns anys, fa com 5 anys o 6, que ja les persones amb diabetis tipus 1 totes tenen sensors, és a dir, són aparells. Bueno, és un sensor que va inserit en una cànula sota la pell i que mesura la glucèmia de que hi ha el líquid intersticial, que és el líquid que hi ha sota la pell. Aleshores, fa una estimació de més o menys quina seria la glucèmia. Molts cops s'apropa més a la glucèmia de la sang i altres s'allunya més, perquè al final no deixa de ser un sensor que fa una estimació. Però això va molt bé, facilita molt, molt, molt el tractament, perquè té alarmes. Aleshores, si estàs baix o estàs alt, et pita, no? Aleshores, pots actuar amb més rapidesa. Abans, simplement, l'única manera de fer un control de glucosa era amb un control capilar, és a dir, la punxadeta al dit amb el glucòmetre que tothom coneix. Llavors, clar, només tenies els punts de la gràfica. Ara, amb el sensor, tens tota la gràfica sencera perquè contínuament t'està mesurant la glucosa. També s'ha dit moltes vegades que la diabetis és un tema hereditari, no? I que potser s'ha saltat una generació. No sé fins a quin punt això és un mite o és una realitat, està provat? Depèn del tipus de diabetis. Diabetis tipus 2 sí que hi ha molts factors hereditaris, perquè al final és una qüestió més de si tens, si tens pas, perdó, eh? Si tens famílies amb diabetis tipus 2, tens més risc de tenir-ne, perquè també està associat, no, a això, metabolisme, no? Està associada a problemes metabòlics, obesitat, a sobrepès. Per tant, si genèticament tens aquesta tendència, doncs tindràs més números de diabetis tipus 2. La diabetis tipus 1 és una mica incert. Hi ha famílies que sí que hi ha diversos components de la família que tenen diabetis tipus 1, altres persones que són bolets que apareixen de la nada. Jo, per exemple, ningú tinc cap familiar que jo conegui que tingui diabetis tipus 1 i en tinc, no? I en molts casos, com el meu. Aleshores, bueno, és una cosa que simplement, doncs, passa, no es pot prevenir. Quan es parla de risc de patir diabetis, ens estaríem parlant de risc de patir diabetis tipus 2, que és la que està una mica més associada, no, a estils de vida. La diabetis tipus 1 simplement apareix. Parlem ara una mica de la tasca, no, de l'Associació de Diabetis de Catalunya. Què hi feu en aquesta associació? L'Associació de Diabetis és l'associació que uneix, no, i que defensa totes les persones de diabetis de Catalunya. Aleshores, bueno, principalment estem en contacte amb el Departament de Salut, doncs, per veure, no, quin servei s'està oferint als pacients, què es pot millorar, què s'està fent bé, què cal potenciar. I per altra banda, doncs, donem assessorament, tothom pot venir, aquí donem informació, aconsellem, no, de qualsevol tràmit que tingui a veure amb la diabetis i qualsevol informació que es vulgui obtenir, ja sigui de qüestions diabetològiques, de medicació, de prescripció d'activitat física, d'alimentació. També tenim acompanyament psicològic, també, si calgués, perquè, com bé explicava l'Airo, al final la diabetis és una malaltia que has de prendre moltes decisions al llarg del dia. Per tant, això és una càrrega mental afegida i cal també cuidar no només el cos com a, no, la insulina, la glucosa, sinó també la ment. Doncs bé, Andrea, moltíssimes gràcies per A acompanyar-nos vosaltres. avui a l'informatiu i Gràcies. Moltes gràcies a Déu.